Bé, ara el que farem serà aprendre, o contribuir més aviat, a una mica el que seria la web 2.0, i és que si observem una de les presentacions que ens dona la portal de Moodle, trobem que hi ha una versió d'aquesta presentació en castellà, versió online i en format flash, en la qual la podem utilitzar per presentar, per exemple, aquest entorn, però en canvi ens trobem que la en català només està en PowerPoint i en OpenOffice, no? Que ja està bé, però bueno, pot ser tenir una mica més de sentit poder-la incrustar directament dins del portal de Moodle per visualitzar-la directament sobre el portal, no? Aleshores, per fer això el que farem serà descarregar aquest enllaç o aquesta presentació. Ficarem aquí de Moodle, ja la tenim baixada d'abans, i ara el que farem serà utilitzar una eina 2.0 que és /share, per la qual logarem a dins del sistema. Aquí ja tinc gravat la caché el meu usuari, i ara el que farem serà anar a l'àrea de treball, /space, i el que farem serà pujar aquest PowerPoint. És tan fàcil com això. Seleccionem aquí quina és la presentació. Fixeu-vos que ja m'agafa PowerPoints, OpenOffice també, o DPs, però bueno, ens ve el de PowerPoint. Tot i així, a vegades que ens trobarem en problemes, una recomanació és que, depenent de les versions, és provar de carregar la mateixa presentació amb un format o amb un altre, i a vegades obtenen millors resultats. Molt bé, ja ens ha acabat la pujada d'aquest arxiu, i ara el que farem serà donar-li una mica el títol, que seria presentació de PowerPoint, de Moodle, PowerPoint, els tags, presentació Moodle català, no? I, bueno, seria més del mateix, no? Quasi podem copiar i pegar, no val la pena. Presentació de Moodle en català. Molt bé. La privacitat és que en principi la va veure tothom. L'idioma no tenim el català, ficarem per aproximació l'Spanish, deixem per defecte l'anglès, i una mica la categoria, això és educatiu, no? Molt bé. Ja, molt bé, un cop tenim això, ja podem agafar i dir-li que el publicar-lo. Si tinguéssim més d'un, que ens permet que posem més d'una, podríem fer ja directament la publicació de tots ells, no? Molt bé, ens està dient que estan processant aquest arxiu i que en una estona molt bé, ens l'ha acabat fa 6 minuts, però més o menys ha tardat un minutet i algo de generar-lo. Ara el que farem serà clicar sobre d'aquesta presentació que hem de pujar, i fixeu-vos quin és el resultat que m'ha generat. Ens genera amb una aplicació feta en Flash una espècie de, veieu, la presentació de PowerPoint online, que òbviament és molt còmoda perquè la tenim sempre a la xarxa, la podem ficar a pantalla completa i o veiem les fletxes anar avançant o amb les mateixes barres de cursors. Vull dir, és un PowerPoint en xarxa. Bé, el següent pas és que un cop la sabem utilitzar és que jo puc inserir aquesta presentació a dintre del meu Moodle. També fixeu-vos que aquí a l'altre tant ens donen altres presentacions similars, i mireu justament, fixeu-vos, ja algú ja l'havia presentat, des que s'haguessin pogut estalviar aquest pas i utilitzar el seu codi per inserir-lo en la nostra plataforma. Bé, acabem de carregar el curs de Moodle, ja el que farem serà inserir aquesta, en aquest cas ja que l'hem fet, inserir la nostra presentació, copiem aquest tros de codi d'aquí, punt dret, copia, anem a Moodle, activem l'edició del nostre curs sobre Moodle, i el que farem serà, aquí on fica presentació de Moodle, editarem aquesta etiqueta que hem insertat abans, l'etiqueta de barra corrent, i el que faré serà passar-ho a mode HTML i ficarem just després de l'expressió que és Moodle, empegarem, enganxem, aquest codi que acabem de copiar. En aquest cas no es veu, però anem a matisar. I fixeu-vos
que ja m'ha creat o ja m'ha inserit aquesta presentació aquí, no? Aquí diu l'autor, igual que ens agrada que surti, sempre podem editar-ho i esborrar-ho. I aquí borrar tot això. Aquí es pot treure presentació de Moodle. Això és l'enllaç per si hagués algun problema amb algun visor, vam ficar una miqueta així i tornem a guardar. Bé, aquí tenim la presentació, ja la podem anar passant i en aquest cas us ho podria passar, si m'interessés, a pantalla completa. Escape per sortir.